Benvinguts i benvingudes al nostre tercer programa. A Santa Coloma, la cultura és vida. Avui us tenim preparades un munt de pistes. Pistes? Pistes de què? Manel, del que gaudirem i viurem a la nostra Festa Major 2022. És veritat, voleu veure-ho? Comencem! Fa uns dies vam tenir la sort de colar-nos a la roda de premsa de la Festa Major d'aquest any. Des d'allà ens van desvetllar el més destacat de la Festa Major. I des d'aquí us ho avancem. Salva, dale al play. Pues muy buenos días a todos y a todas. Muchísimas gracias por acompañarnos. Tenemos aquí la representación de artistas locales de la ciudad, de la comisión de fiesta, la autora del cartel que vamos a presentar. También tenemos a la flamante ganadora del Santaco Sun, que la tenemos aquí con nosotros, a la Paula Piñero. Muchas gracias por acompañarnos. Estamos en el mes de julio. Faltan muy poquitos días para que podamos disfrutar de un descanso, pero como cada año, antes de irnos de vacaciones, aquí también está el equipo de cultura, sin vosotros no habría fiesta mayor, lo sabéis, ¿no? Antes de irnos de vacaciones tenemos que dejar la fiesta mayor preparada, que como siempre es el mayor evento sociocultural que tenemos a lo largo del ciclo festivo. Lo dejamos todo preparado para de nuevo, después de casi 3 años, Nuria, que se dice pronto, 3 años, retomar de nuevo la normalidad y poder disfrutar de una fiesta mayor con la deseada normalidad, no? Fa moltíssima il·lusió, com deia la Petri, de poder recuperar la festa major tal com l'havíem coneguda, a diferència de l'any passat, no? Que la vam celebrar, la vam fer, però amb moltes restriccions i limitacions a l'hora de poder gaudir del que suposa des d'un punt de vista cultural i també sociològic la festa major a una ciutat com Santa Coloma, no? Del que representa la festa major, no? És a dir, si haguéssim de dir què és la festa major en números, ens trobaríem que tenim un total de 98 activitats que es programen des del divendres fins dilluns. 44 tenen segell colomenc, és a dir, estan impulsades, estan creades, estan pensades per als artistes i el talent local de Santa Coloma, i crec que això és quelcom a destacar, perquè deixa veure la vitalitat cultural del municipi, i crec que és una dada important. I també hi ha un aspecte clau, que són el tipus d'activitats que també sempre hem marcat en l'espai de la festa major, que són les que es conceben com a familiars, però que realment és l'accés a la cultura pels més petits, no? Perquè són espectacles de caràcter familiar, però que van molt adreçats a aquest perfil més d'infants o adolescents, que també està bé que puguin gaudir precisament de propostes adreçades amb ells en el marc de la festa major, que moltes d'elles també neixen de la creativitat i el talent local, com seran els espectacles guau. D'artistes locals en total són 17 els que hi participen. Entitats de Santa Coloma implicades de forma clara, més enllà de les que estan en el marc de la Comissió de Festes, tenim un total de 32, o sigui, això també diu molt del que és la ciutat, de la fortalesa del teixit cultural, però també del teixit associatiu, i crec que és important remarcar-ho. I després també tenim les empreses col·laboradores, no? que ajuden a que empreses i institucions a que la festa funcioni el millor possible. El pregó. Enguany el pregó anirà a càrrec del doctor Martín Rueda, que és una persona molt reconeguda, que va venir immigrada a la nostra ciutat i que a dia d'avui és un referent en l'àmbit de la podologia. Seguirem amb els noms més destacats. El divendres tindrem a Manel i Hotel Cochambre, a la plaça de la Vila, i a la Rosa López, que si us en recordeu d'Operació Triunfo, no? Rosa, Eurovisión, pues ella, en la plaça del Rellotge. Después dissabte, a la plaça de la Vila, será el ambiente así un poco más fiestero, más transgresor, con Barri Brava, que es presentaven també a Eurovisió, no? La darrera Eurovisió era la proposta, aquells que anaven de vermell,
i eren així fiesteros, doncs aquests. Els Barri Brava i els 40 on Tour, que també és un clàssic que funciona molt bé a Festa Major i que agrada molt, Los Enemigos, que estaran en el marc del Festival Sintonitza. Pensem que el Festival Sintonitza també és una proposta local que forma part dels plats forts de la Festa Major i també enguany hi serà, en aquest cas, Los Enemigos estaran en el Sintonitza en el Parc Europa. Su i Andrea Motis en l'embalat d'aquí de Pau Casals, que abans he anomenat, he fet referència. Això dissabte. Diumenge tindrem Los Diablos, Santa Bàrbara i la Loca Histèria a la plaça de la Vila. I diumenge, si recordeu, l'any passat també ens vam atrevir a introduir dintre del marc de la Festa Major alguna proposta de tipus creativa, visual, que va ser en el Parc Fluvial del Besòs, i enguany tornem amb una proposta d'aquestes característiques a càrrec de Flock Drone Art, que és un espectacle molt bonic de drons que podrem gaudir al Parc de Can Sam. Dilluns, com ja és habitual, tindrem el Piro Musical a Can Sam i a Miqui Núñez i les Taixongueires a la plaça de la Vila. Com comentava, un dels aspectes clau que també vam recuperar en el marc de la Festa Major eren els xiringuitos. Recordeu que també va ser una demanda en el seu moment, la importància de disposar d'aquest espai, que havia format part de les primeres festes, es va recuperar, ara hi tornarem a tenir l'espai dels xiringuitos i de les entitats a la Festa Major. L'amigada popular, hi havia el dubte si es podria fer l'amigada, no es podria fer l'amigada, finalment es farà amb les entitats, que també formen part de la festa, som cultura mediterrània, la cultura mediterrània gira al voltant del menjar, per tant, el tema de les migues es torna a recuperar. Els espectacles guau, als quals ja he fet referència abans, com a propostes per als més petits. Després, ja és habitual la vessant solidària també de la Festa Major amb el mocador solidari i els 2x1 de la fira, la típica fira, la fira de festa, amb les atraccions pels nens més petits, que sempre van vinculades a l'acció solidària del lliurament d'aliments per la campanya de Creu Roja. Ja he mencionat també la importància del Festival Sintonitzat, i també el Corretapa, que hi torna, amigues, Corretapa, el dissabte i el diumenge de 12 del migdia a les 3 de la tarda. El vaixell, que també va néixer com una proposta en el marc de la híbrida, la fiesta híbrida, con un pie en la pandèmia i otro fuera, va ser un èxit, el vaixell que s'anava movent per la ciutat i anava animant la festa, i enguany també el vaixell es queda, com el barco de Chanquete, el vaixell se queda també. Les exposicions habituals, penseu que hi ha un dia, crec que és diumenge o dissabte, que anem com a bojos perquè hi ha com dos o tres exposicions i tenim molts actes i hi ha molta activitat. Doncs enguany també al Centre d'Art Contemporani Can Cisterè comptarem amb la Bienal a càrrec dels artistes plàstics de la ciutat, els artistes locals, i la tradicional exposició també al Museu Torre Valldomina, que enguany estarà dedicada als 75 anys que fa el centre excursionista Puig Castellà. És important que, si us recordeu, quan feu les fotografies, la ciutadania quan participa de la festa va fent les seves fotos, està el concurs a Instagram amb el hashtag Festa Coloma, que després es recullen les millors imatges de la festa, que això també s'ha incorporat recentment. I reprendre l'activitat, la normalitat. Penseu que el curs escolar s'avança, per tant acabarà la festa major i la canalla ja estarà a les escoles, i després ja ens ficarem en nous projectes de ciutat que aniran culminant fins a... Estic veient aquí a l'Aitor, som ciutat gegantera, serem ciutat gegantera i per tant continuarem amb la vitalitat habitual de la ciutat amb les seves diferents vessants culturals. Doncs sí, un dels moments més esperats de la roda de premsa va ser quan ens van dir i ens van desvetllar qui serà el pregoner d'aquest any.
Exactament, Manel. El nom propi d'aquest any, com a pregoner, és el doctor Martín Rueda. La Núria Parlon ens ho explica. El pregó. Enguany el pregó anirà a càrrec del doctor Martín Rueda, que és una persona molt reconeguda, que va venir immigrada a la nostra ciutat i que a dia d'avui és un referent en l'àmbit de la podologia. I per Santa Coloma, no sé si a vegades no us heu trobat el tenista Nadal. Jo la primera vegada que me l'hagués trobat vaig pensar, oi, aquest home s'assembla molt al Nadal. I no, era el Nadal que anava a la consulta del doctor Rueda, no? O altres esportistes d'èlit. És una persona molt discreta, molt humil, molt treballadora, i consideràvem que era, quan li vam proposar de fer el pregó, doncs ho va acceptar amb molta gratitud i crec que serà un bon pregoner per obrir les festes de la nostra ciutat. Escolta, Manel, tu quan hi penses en Santa Coloma, com te la imagines? Jo me la imagino plena de color, amb gent de totes les edats per tot arreu, superalegre. Escolta'm, estàs gairebé plasmant el que va fer la Eva Barreras en el nostre cartell de la Festa Major. Doncs sí, Eva Barreras, un altre nom propi de la nostra ciutat. Ella ens ho explica. Pues la verdad con mucha ilusión porque he visto el roll-up y después de ver las 3 propuestas que hicimos, este es realmente el que a mí más me entusiasmaba. En realidad son muy similares entre ellas, son variaciones que van saliendo en el proceso y unas que se van quedando más atrás y otras que se van evolucionando. Entonces al final siempre te salen algunas para poder acabar de escoger, que son las 3 que salieron. Bueno, yo nací y crecí en Santa Coloma de Gramenet. En los años 70 mis padres me llevaban a pintar murales en el momento de la democracia, de la transición a la democracia, y para hacer una recuperación de los equipamientos municipales. Y he vivido desde siempre la Festa Major de Santa Coloma, desde muy pequeña, y esa energía que tenían estas personas del asociacionismo, ¿no? de las asociaciones de Santa Coloma, tan fuerte, de la gente joven, la gente mayor, y eso que transmiten es lo que siempre, el cartel desde que recibí el briefing para hacerlo, ¿no? Quería transmitir esa alegría, esa energía, esas ganas de vivir la ciudad que aquí en Santa Coloma tanto se vive, sí. Entonces este personaje principal de esta mujer, la niña, ¿no? Este orgulloso de sentir, ¿no? de ser de Santa Coloma. Esto es lo que yo quería transmitir en el cartel. La verdad es que es la gente de Santa Coloma viviendo la ciudad. La composición y el color y la gama cromática están pensados para transmitir esa energía, ¿no? y esa vitalidad de la gente de aquí que sí, exacto. Mira! Doncs sí, Marta, supercontent, superfeliç. La Festa Major torna a la normalitat. Recuperem espais, podrem gaudir amb tota la família una pila de llocs que fa uns dies no podíem. Vamos. Totalment. I quines ganes, i quantes ganes. I mira, això justament és el que en destaca la Núria Parlon en el següent vídeo. Dale play, Salva. Doncs aquesta festa suposa retrobar-nos amb la festa tal com l'havíem conegut abans de la Covid. No tindrem les restriccions que vam tenir l'any passat, espais tancats, amb entrada prèvia, amb les mascaretes, la precaució de no poder-nos abraçar, de tenir molta cura en quant al fet que el virus encara hi estava present. Aquesta festa això desapareix i podrem gaudir dels escenaris habituals, dels espectacles adreçats als diferents públics. Pensem que la festa recull una part molt important del talent local, però també del talent reconegut arreu i que estarà aquí present durant aquests 3 dies a Santa Coloma.
al pregó, les propostes habituals, l'embalat, les migues, tot el que havia format part de la festa major, migues populars, tot això doncs, ho trobarem aquesta vegada de nou aquí a la festa major. Habitualment les nostres festes sempre la gent gaudeix, no tenim greus problemes mai, no? Però sí que hem d'apel·lar doncs, al bon respecte, al civisme, a la convivència, tot això és un aspecte clau que sempre en el moment en què ens llancem, no? A disfrutar d'aquests dies demanem. També tindrem els punts liles per evitar doncs, qualsevol tipus de situació incòmoda vinculada amb masclisme o LGTBI-fòbia, que és important, i estaran al marc de la festa, i només ens queda demanar que la gent doncs, gaudeixi molt, s'ho passi molt bé i hi haurà animació, espectacles, cultura per tothom, per tots els públics, per totes les edats i per tots els gustos. Santa Coloma sempre ha estat una ciutat d'artistes. A més, artistes de diferents disciplines. Així és, Marta, i això a la festa major es nota. Aquest any, de 98 activitats, hi ha 44 amb segell colomenc. A més, tindrem 17 artistes locals que ompliran els nostres escenaris. Quines ganes de que arribi el setembre ja. Totalment, que arribi, però ja. Petri, ¿nos lo explicas? Decía antes, cuando en el saludo de la rueda de prensa, que el primer objetivo de la fiesta mayor desde hace muchos años es siempre el mismo, y es que sea un gran escaparate del talento local que tenemos en nuestra ciudad, que es mucho y muy grande, tanto de artistas, de cantantes, de músicos, de artes visuales. Precisamente este año tenemos la Bienal en Can Sisteré, que agrupará muchos artistas plásticos de la ciudad. Y es un gran orgullo, un gran orgullo que durante muchos días pues, los artistas locales puedan formar parte de la fiesta, ¿no? Son tantos que cada año tenemos que ir seleccionando y para que todos y todas tengan la oportunidad de estar en la fiesta mayor, ¿no? Entonces está garantizada que la fiesta va a ser divertidísima, que en la fiesta todo el mundo va a encontrar aquello que le gusta porque está pensada para todas las sensibilidades, haciendo un gran énfasis en la programación infantil, pero sobre todo orgullosos y orgullosas de que nuestros músicos locales y artistas locales estén presentes. Y bueno, hacer un llamamiento a que todo el mundo venga a Santa Coloma a disfrutar de esta fiesta, porque no hay mejor momento en Santa Coloma para descubrir el alma viva de nuestra ciudad que en estos días de fiesta mayor. Bueno, Santa Coloma es una ciudad solidaria, abierta, acogedora y que siempre se preocupa por ayudar a los demás en la medida de lo posible. Eso es algo que se demuestra siempre. Por lo tanto, la solidaridad no va a faltar en esta fiesta a través del pañuelo solidario, que se recaudarán muchísimos alimentos para el Banco de Alimentos de la ciudad a través de la colaboración de Cruz Roja, ¿no? Y bueno, siempre va a estar presente la solidaridad dentro de nuestra fiesta mayor. Año tras año la ciudad se vuelca, la ciudad tiene una capacidad inmensa de concentración en las calles, que lo demuestra no solo en fiesta mayor, sino durante todo el año, pero durante la fiesta son 4 días que el corazón de Santa Coloma late a ritmo de fiesta, a ritmo de solidaridad y a ritmo de civismo. Així és, Petri, i una de les encarregades de portar la música a les nostres festes és la Paula Piñeiro. Efectivament, Manel, i vam estar amb ella i ella mateixa ens explica el que ens ve a presentar durant la festa major. La sentim. Bueno, pues ahora en las fiestas presentaré en formato dúo, yo cantando y tocando el contrabajo, y me acompañará un chico a la guitarra. Y bueno, lo que haremos será presentarte temas míos que haré en mi primer disco. Y bueno, básicamente eso, temas míos que llevo escribiendo desde el confinamiento, cuando estaba a casa, y durante estos años también, y un poquito historias que me han pasado, que hablan pues, bueno, de experiencias propias, y bueno, también será un estilo entre influencias de música clásica, pop, jazz, que es lo que llevo escuchando toda mi vida. Claro, sí, me hace muchísima ilusión, creo que soy de Santa Coloma y desde bien pequeña que estoy en la escuela de música, desde los 5 añitos, y siempre yendo a todas las fiestas, desde que era súper pequeña. Tocar en mi ciudad me hace muchísima ilusión, es como un regalo de la vida, o sea que estoy súper contenta y emocionada, así que con muchísimas ganas, la verdad, de esto que se viene. Bueno, pues que es
creo que es una música, ¿no? Que al menos lo que yo intento hacer, una música que conecta mucho, bueno, es una música muy tranquila también, que bueno, yo soy una persona súper nerviosa y intento siempre hacer una música que me tranquilice, que me dé un poco de paz. Y yo creo que bueno, espero que podrán sentir eso, que transmita y sobre todo eso, yo creo que es como un poco así, eso, en plan conectar con una misma, estar tranquila y habla de unos temas también, pues obviamente de amor, pero sino también temas como muy personales, que después del COVID creo que mucha gente se ha visto afectada, también de la salud mental, de estar, bueno, de ser consciente de lo que uno siente y sobre todo espero que pueda llegar ese mensaje a toda la gente. Espera, Paula. Se t'oblida una part molt important, no? Exactament. Paula, ens pots explicar què va suposar per tu guanyar el Santaco Sound? Pues, jolín, mucho orgullo por ser un concurso, sobre todo de mi ciudad, y también pues un repta personal, ¿no? Porque, bueno, yo tenía muchas ganas de grabar también mi primer disco y mis temas, pero no encontraba el momento, no sabía muy bien cómo hacerlo y lo vi como una oportunidad muy buena para poder mostrar y por fin pues que la gente, ¿no? Pueda ver algo de mí ya en físico. Y bueno, muy contenta, la verdad. O sea, supone un gran reto para mí, la verdad. 1. Que no pare ninguno. 2. Nos movemos los dos. Vale. Més artistes locals. En aquest cas, per les nits. Llavors estem parlant dels DJs, divendres a la nit a la plaça de la Vila. Ells ens ho expliquen. Hola familia, yo soy DJ Richard de la formación Sistema 3. Y yo soy Rafa Jiménez de la formación Two Walls y estaremos el viernes día 2 de septiembre en el ayuntamiento, pues dando un poquito de guerra y poniendo un poquito de música dance. Pues sí, la verdad es que somos los DJs que vamos a estar ahí dando caña y tal, y bueno, la verdad es que muy contentos, ¿no? Porque vamos a estar con nuestra música, la música que funcionó en nuestra época, la música que hicimos en aquel momento que funcionó tanto, y la verdad es que hubo un boom de la música de los 90, de la música Remember, un poquito antes de la pandemia, pero parece ser que después de la pandemia y todo, pues sigue estando muy fuerte, la gente sigue con muchísimas ganas, estamos haciendo actualmente muchos bolos por todos los sitios y tal, y la gente responde muy bien, y es un poco la idea que tenemos este año, pues aquí en las fiestas de Santa Coloma, en el ayuntamiento, de poner toda esa música que la gente va a pillar con muchísimas ganas, porque estamos seguros, porque lo estamos viendo cada fin de semana, que hay mucha hambre de nuestra música. Bueno, poco más puedo añadir, ¿no? Yo creo que lo ha dicho todo él, pero sí que es verdad que durante cada fin de semana que vamos por a bolos o lo que sea, vemos que la gente tiene muchas ganas, después de lo que hemos pasado con el COVID y tal, yo creo que la gente tiene ganas de salir, de bailar y bueno, esperamos poner el ayuntamiento, lo que nos dejen, si no nos llueve, cruzaremos dedos, el ayuntamiento un poquito patas arriba con la música por Remember, ¿no? Maquineta, comercialita y un poquito de los 90, de los cuarentones que somos, pues, bueno, tú ya un poco más. Pero bueno, pondremos un poquito aquello, lo que nos deje la gente. Por la franja horaria hemos dicho que era de 3 a 4, 3 a 4 y media, más o Se menos. alargará un poquito, seguro. Seguro, porque siempre está el típico ese DJ que no se enrolla. O sea, y por nosotros que nos va a la marcha, pues imagínate, ¿no? O sea, lo que haga falta para que la gente se lo pase bomba con nosotros. I fins aquí el nostre tercer programa a Santa Coloma, La cultura és vida. Moltíssimes gràcies per deixar-nos compartir, per deixar-nos viure aquesta roda de premsa i compartir-la amb tots vosaltres. Molt important, ens veiem al setembre, ens veiem a la Festa Major del 2022. Compartirem música, compartirem somriures, compartirem festa, carrers... Vida, gastronomia, de tot. Família... Amics. De tot. Us volem compartir a tots i a totes, perquè a Santa Coloma la cultura és vida.